Jove, acabam de rebre el gol. Aquí ho teniu. És la imatge quan Jaime copatja la pilota, transforma el penal i classifica l'Atlètic Balears per als vuitens de final de la Copa Federació. La pròxima cita al Balearicos, ja ho sabeu, d'aquí 4 dies, el derbi contra el Llosetense, aquí, en directe a IB3 Televisió.